Bé, hola, bona tarda. Bueno, a veure, sisplau, gràcies per venir. Diuen que les casualitats no existeixen i no sé per què la Jessi m'ha donat a mi les ulleres aquestes. No sé per què serà, la veritat. Però jo vull manifestar que el coaching no ha de ser seriós, sinó que també li podem posar una mica d'humor. Estem d'acord o no? Sí. Bé, doncs, a partir d'ara us vull explicar la meva història. Jo normalment intervinc a l'empresa i això vol dir que a l'empresa a vegades també li has de treure una mica de ferro, perquè estem moltes hores a la feina. La meva intervenció habitualment és dins dels equips de treball i us vull explicar què és el que hem treballat en aquest procés de sistema de relacions que li hem dit. I per què sistema de relacions? Perquè tot equip és un sistema. I un sistema com a tal vol dir que en definitiva és un conjunt de persones que interaccionen. Interaccionen en tant que poden ser en diferents àmbits. Ja pugui ser en l'àmbit, com deia, dins de la docència, dins de la salut, com diu la Jessi, o dins de l'àmbit de l'art, com veurem més endavant, o d'altres àmbits, el familiar o l'organitzacional. Doncs una de les coses més importants és que com pot ser que dins d'una empresa hi hagi equips de treball que funcionen perfectament bé, que estan aconseguint els objectius i altres equips no funcionen. Com és això? Què és el que passa realment? Doncs el que passa és que cadascun dels equips de treball s'integren per diferents persones i cadascú de nosaltres som totalment diferents. És o no? Perquè això ja ho diu el meu pare. Diu, cadascú és com és, diu, i no el podràs canviar mai, Dic, home, no em diguis això, que jo em dedico al coaching. Vull dir que alguna haurem de fer amb això. Per tant, una de les coses que sí que és important considerar és que cadascuna de les persones que formen un equip de treball funcionen per una espècie d'energia, diríem. Energia, a vegades, de coneixements, d'informació, d'emocions, de sentiments, que es posen a sobre de la taula. I com pot ser que dins d'aquest sistema de relacions en què cada un dels equips de treball té una estructura, una organització, té uns mecanismes propis, té unes pautes de treball. Pot ser que una persona funcioni molt bé amb un equip de treball però amb un altre, no? Què és exactament el que passa? Com és que els resultats no s'aconsegueixen? On està aquesta energia? Jo la vull, perquè si és una energia que funciona la compro i llavors ja està. Doncs això no és tan fàcil. No va així això. Ara us demanaré la vostra ajuda un momentet, sisplau, i és molt important, una petita enquesta. Però quan heu entrat, els que heu vingut puntuals, esclar, els altres no us han ofert caramels, però els que heu vingut puntuals, que us han ofert caramels? Bé, jo us demanaria que a mà alçada, sisplau, quants de vosaltres, quan us han passat els caramels, n'heu agafat només un o dos? Molt bé, teníeu gana ja, Doncs, qui de vosaltres ha agafat, vinga, podeu aixecar la mà, un grapadet de caramels? Un grapadet. Molt bé, ja anem millor. Un grapadet. I d'aquest grapadet, també cadascú de vosaltres, els que heu agafat els caramels, quants de vosaltres ja us els heu menjat? Mira-te'ls. Au. És a dir, que us heu cruspit això. I qui de vosaltres se'ls ha guardat a la butxaca? Veus? Hi ha una mica de tot per aquí. Hi ha algú que no n'ha volgut de caramels? Perquè ha considerat que potser no li en feia falta. Molt bé. Tot val. Tot està bé. El que passa que això és el mateix que passa a les empreses amb els equips de treball. Imagineu que els caramels, en definitiva, són els coneixements, són la informació, són les emocions. Hi ha gent que aquestes emocions o informació l'entrega, la dona. Hi ha gent que se la guarda. Hi ha gent que ho manifesta i ho expressa i hi ha gent que no ho manifesta i no ho expressa. Per tant, ha d'haver un equilibri entre el que es dona i el que la gent rep. I quan aquest equilibri existeix dins d'un equip de treball, l'equip aconsegueix els resultats. Però quan aquest equilibri no es dona, els resultats no s'aconsegueixen. Gràcies a la possibilitat que vam treballar en el Centre Mediterrani, allà vam veure què és el que estava passant. I el que és més important és que un equip de treball ha de ser primer conscient de què és el que li passa perquè no aconsegueix els objectius. I després,
cadascun dels membres s'ha de responsabilitzar d'allò que fa. Una paraula tan coneguda avui en dia com és el tema de l'empowerment. Ens hem de fer responsables i després hem de fer un pla de treball, un pla estratègic i un pla d'acció. D'això és del que va el meu capítol, així que espero que us el pugueu llegir tranquil·lament pas a pas. Moltes gràcies per haver vingut.